Estem convençuts de que aquesta consulta s'acabarà fent, perquè al final això estem parlant del que és la cultura democràtica de la ciutat de Barcelona, i en aquest cas, a més, hi ha dues preguntes, no? La que pregunta sobre el canvi de nom de la plaça Antoni López i la que pregunta sobre la gestió pública de l'aigua, que estan promogudes per iniciatives ciutadanes, que han recollit, en el cas de l'aigua, més de 23.000 signatures, en el cas d'Antoni López, més de 15.000 signatures, per tant, que tenen un suport popular, no? Que hi ha un interès dels veïns i veïnes de Barcelona perquè es pregunti sobre aquesta qüestió, i crec que ens faríem un flac favor com a institució si no féssim tot el possible per no perdre aquesta sobirania municipal com a ajuntament que tenim de preguntar-li als nostres veïns i veïnes.